Hola, què tal, família viatgera? Avui aprofundirem una miqueta en la comparativa Los Angeles-Nova York. En aquest sentit, jo el que he volgut fer en aquest vídeo és agafar 5 blocs temàtics en els quals tant Los Angeles com Nova York tenen moltes coses per oferir. Comencem. El primer bloc l'he denominat vistes, d'acord? Tothom sap que a Nova York es pot pujar al Top of the Rock, a l'Empire State Building, al One World Trade, a molts llocs per veure les vistes dels gratacels de la ciutat, de la illa de Manhattan i fins i tot de Central Park. I jo us recomano, com a cosa molt personal, que aneu al Top of the Rock. Des del Top of the Rock tu pots veure l'Empire State Building, cosa que evidentment des de l'Empire State Building no pots veure l'Empire State Building perquè ja estàs tu dins. I és un edifici molt bonic. El Top of the Rock et permet tenir tota la part del sud de Manhattan davant i darrere, quan tu dones la volta, tens tot Central Park, que la vista realment és espectacular. També una recomanació, si voleu anar a veure-ho a la posta de sol, reserveu amb antelació, perquè a part de que és una mica més car, moltes vegades s'acaben les entrades. Passem a Los Angeles. L'Observatori Griffith està a dalt d'un turonet i tens tota la ciutat de Los Angeles a davant. I una cosa que per mi té de molt bo l'Observatori Griffith són les postes de sol, que són realment espectaculars. També una anècdota que us regalo, quan vam anar a Los Angeles amb la Mar, recordo que estàvem a l'observatori, se'm va acostar en plan que ningú em senti i em va dir: Jaume, Los Angeles no tenia mar. I és que realment és tan enorme la ciutat de Los Angeles i a vegades hi ha com aquella boirina que molts cops des de l'observatori no arribes a veure el mar. Més coses. La segona categoria l'he denominat el cinema, d'acord? Los Angeles, evidentment, és molt famós per Hollywood, el Passeig de la Fama, que jo el Passeig de la Fama potser una mica així, però fa gràcia, no? Anar caminant per allà i anar trobant les estrelles d'algun dels teus ídols cinematogràfics, el teatre xinès, on tens també les cames i les mans i les varetes dels de Harry Potter i coses així. Però també té, per exemple, Universal Studios, que per molta gent només és un parc d'atraccions, però per mi va suposar una de les experiències més impressionants que vaig viure en aquell viatge. És difícil que hi hagi un tros a Nova York on no haguem vist alguna pel·lícula o alguna sèrie, d'acord? I de fet hi ha tours on us expliquen aquí es va gravar això, aquí es va gravar l'altre, i és molt interessant. A banda de Central Park, que evidentment té un interès molt més enllà del cinema, també hi ha Times Square, que és espectacular. El primer cop que arribes a Nova York i de cop comences a fer la volta a 360 graus i veus tota aquella bogeria, és realment espectacular. A part de Times Square i de Central Park, també Coney Island, d'acord? Coney Island, fins i tot hi ha una pel·lícula del Woody Allen que està enfocada exclusivament a la Wonder Wheel de Coney Island i també és bonic passejar per Coney Island. Tercera cosa que tenen totes dues ciutats i que jo us recomano moltíssim. Ho he titulat Edificis singulars, que a més queda molt bé. Comencem en aquest cas per Nova York. A Nova York hi ha probablement el meu edifici preferit del món, que és el Flatiron. El Flatiron és com una espècie de planxa així triangular i tu quan hi arribes la impressió és forta realment, perquè a més l'entorn en si ajuda molt. A Los Angeles tenim un altre edifici singular. Lamentablement aquest no s'hi pot entrar massa, només podem entrar a la primera planta i fer una ullada cap a dalt, que és el Bradbury Building, d'acord? El Bradbury Building, famós perquè hi han gravat pel·lícules com Blade Runner o 500 días juntos, i és una veritable joia. A més, el Bradbury Building està ubicat en una zona molt estratègica, ja que just davant teniu el Central Market, on podeu anar a dinar, a sopar, a berenar, i és molt recomanable també. Més coses que comparteixen aquestes dues ciutats, jo ho he titulat barris o zones on et plantejaries viure-hi. En el cas de Los Angeles he posat la zona de Venice. Abans potser era més una zona per passejar-te amb la bicicleta pels canals, fer una volta per les platges, però realment ha canviat molt. Nosaltres vam estar en un apartament i veníem molt de gust fer vida per allà. Han ficat molts bars, moltes botigues, tot amb un ambient molt modernillo, molt hipster, i és realment xulo. I a Nova York tenim el barri de Williamsburg, d'acord? La zona de Williamsburg dins del barri de Brooklyn. És una mica el que us comentava sobre Venice a Los Angeles, però multiplicat per 500, d'acord? Fa molts anys que Williamsburg és el barri així una mica hipster de Nova York, on hi ha un munt de localets vegetarians, orgànics, un munt de pastisseries increïbles, moltes pastisseries de jueus ortodoxos que fan coses realment delicioses, tots els murals,
és increïble, d'acord? Passejar-vos per Williamsburg jo crec que seria un imprescindible de Nova York. I jo crec que també, si ja hi heu anat una vegada i heu vist així el més bàsic, fins i tot quedar-vos a dormir a Brooklyn i passejar-vos una mica més per allà amb deteniment, perquè Brooklyn ha fet un canvi bestial en els últims anys. Què més hi ha a les dues ciutats també? Dos estadis mítics de la NBA, d'acord? I dos estadis molt diferents. Per una banda, tenim el Madison Square Garden, a la ciutat de Nova York, un estadi que a mi em va generar llums i ombres, d'acord? Tu el veus des de fora i veus la típica imatge que hem vist en moltes sèries de televisió, que van a veure el bàsquet, van a veure l'hoquei, van a veure diferents esports, i es veuen les pantalles aquelles on van sortint les lletrotes, avui jugant els Knicks. En canvi, entres dintre i et fa una bajona una mica important, ja que fas tot el trajecte a les escales mecàniques de pujada amb una paret de formigó i amb unes portes totes lletges, i en aquell moment penses, on m'he ficat? On m'estan portant? Aquí m'han segrestat. I quan arribes a la porta que et toca, obres la porta i de cop, sí, entres a un dels estadis més bonics de la NBA. Quan entres en si a l'estadi torna a ser molt bonic, però aleshores et ve la segona bajona, que és l'ambient, d'acord? Al Madison Square Garden hi trobareu majoritàriament turistes. Ara la cosa està millorant una mica, ja que els Knicks estan començant a tenir un equip competitiu, però fins fa uns anys era dramàtic. Jo els cops que he anat al Madison he acabat xerrant amb turistes lituans, turistes argentins, turistes hondurenys, perquè realment no hi havia massa ambient. Ara creuem els dits que les coses poden canviar, perquè una de les coses impressionants de veure un partit de la NBA és l'ambientisme. Passem a Los Angeles, on tenim l'Staples Center, l'estadi on jugava aquest senyor d'aquí, Kobe Bryant, i un estadi bastant diferent al Madison Square Garden. Un estadi menys clàssic, amb molts més colors, llums, músiques, i amb un ambient també bastant diferent. Tots dos tenen molta gràcia perquè realment són estadis bonics, són estadis mítics i són estadis on hi juguen equips realment importants de la NBA. I per últim, el que jo he denominat museus originals, d'acord? A Los Angeles us he parlat moltes vegades d'aquest museu, és el Museu de la Brea, que a mi personalment m'agrada molt. És un museu on podeu trobar esquelets de molts animals que van viure fa milers d'anys, que s'han recuperat d'un pou de brea que encara hi és, i aneu veient com fa blup blup blup, que encara hi ha, com us deia, a la ciutat de Los Angeles. D'allà van anar recuperant tots aquests animals que s'havien quedat atrapats a la brea i van anar reconstruint amb molta paciència els ossos. I és molt, molt, molt interessant de conèixer quins animals hi havia en aquelles èpoques i com han anat evolucionant cap als animals que coneixem avui en dia. En el cas de Nova York, podria fer un vídeo només parlant de museus de Nova York, perquè hi ha coses increïbles, hi ha museus on t'hi pots passar dies sencers i no te'ls acabes, però em quedo amb el museu que crec que és més per tots els públics, que és el Museu d'Història Natural. Al Museu d'Història Natural hi ha bastantes coses per veure, per no dir moltíssimes, entre les quals destaquen els diorames dels animals. També hi ha tota la zona dels dinosaures, que és realment impressionant, d'acord? Veure un Tyrannosaurus Rex, veure un Triceratops, veure els Diplodocus que un surt al cap per la porta d'una sala. I després hi ha coses així una mica més exòtiques, on fins i tot hi podem trobar un moai, d'acord? Però al museu val molt, molt la pena. Jo cada cop que hi he anat m'he passat 3-4 hores a dintre i hauria estat més, perquè disfrutes com un enano. A partir d'aquí, jo no us diré quina ciutat m'agrada més, evidentment és molt fàcil caure en els tòpics i dir el clima de Los Angeles és millor perquè pots anar-hi tot l'any en pantalons curts, ja, però potser a Nova York tu pots anar a l'hivern i neva i és tot molt bucòlic i pastoril. Molta gent et dirà, és que Nova York a nivell arquitectònic és més impressionant i té veritables joies i meravelles. Cada ciutat té el seu. Repeteixo que jo amb aquest vídeo el que no vull és crear conflictes, crear divisions. El que vull és transmetre la meva opinió en aquest sentit, que és que cada lloc del món té coses increïbles per oferir-nos. Per part meva res més, si voleu recomanar-me coses de Nova York o de Los Angeles o de qualsevol lloc del món, els comentaris òbviament estan oberts. I ens veiem en el següent capítol, d'acord? Adeu!